des de temps immemorials, s'ha relacionat els ous amb l'idea i el concepte de fertilitat. Les festivitats paganes de l'antiguitat, a la primavera, celebraven que la naturalesa deixava d'hivernar i que començava un nou cicle vital. D'aquesta manera, grecs i romans varen adoptar aquestes celebracions i a la primavera se regalaven entre ells ous pintats. Quan entra el cristianisme, adopta aquesta celebració i la converteix en un símbol de la resurrecció de Crist. El vermell de l'ou s'associaria amb la idea de la sang vessada per Jesucrist. I així, les primeres coremes també estava prohibit, a més de menjar carn i llet, menjar ous. Tots els ous que les gallines posaven durant la corema se conservaven tapats a guix o d'altres maneres, i el dia de Pasco, dia que començava el nou cicle vital, la resurrecció de la vida, se regalaven aquells ous. Aquesta és la tradició que arriba en els nostres dies en el nom de regalar la mona de Pasco. Però aquest nom de mona no se refereix a cap animal, se refereix simplement a la paraula llatina munus, que significaria do o present, o la paraula àrab muna, que significa pagar un impost o pagar un deute o pagar alguna cosa, fer una ofrena en el principi d'un any natural. Si havíem d'associar la mona de Pasco a un animal, aquest no seria la monea, seria esconí, també ancestralment símbol de fertilitat, d'abundància. Les societats nòrdiques, escandinaves, alemanyes, el dia de Pasco tenen per costum amagar ous a dins els jardins perquè els nins les vagin a cercar. Conta la llegenda que uns nins anant a cercar aquests ous varen veure un coní per dins aquell jardí i se pensaren que era el coní el que havia post els ous. També ve associat amb la representació d'una deessa de l'antiguitat, de la fertilitat, que se la representa com un coní. Fixeu vos en segons quines marques de xocolata que duen un coni pintat. Bon dia. Hey, Llorenç. Toni. Com estem? Molt bé. Quines meravelles que feis, eh? Bueno, fa el que podem. Això és quasi, quasi joieria. Sí. Soc el Llorenç Pou, el pastisser de Fornou de la Vileta. El plat que més m'agrada és sou de xocolata. Aquests ous, avui en dia ja se'n fan de diferents formes, no, Álvaro? I diferents colors. I diferents colors. Com ho fas per fer aquests colors diferents, aquestes textures diferents? Què és això? Això és pintura de xocolata. És un xocolata de llet i està pintat en negre, xocolata negre. I aquest, per exemple, aquest més brillant, que va com envernissat? Sí, se posa primer el color, el xocolata aquest, veus els fils? Sí, sí. Després se pinta, és manteca de cacau en xocolata, i després fem l'ou. Sou clàssic sempre és de xocolata? Sempre. Avui en dia continuen sent els padrins joves els que regalen sou? Sí. I bàsicament només passa per Pasco això, durant l'any no... No se fa. No se fa massa. Com se fan aquests ous? Teniu una gallina de xocolata que fa ous o com ho feis? Bueno, això són motllos. El que és un ou són dos motllos. I es fan tots dos, una vegada fets i cristal·litzats de xocolata, s'ajunten. Però com calcula't la gruixa que ha de tenir? Són setmanetes de... Se fan diferents passades. Diferents passades? Sí, no es fa un cop, se fa diverses vegades. I tu en el moldo li vas posant fins que trobes que té la gruixa que toca. I quan està cristal·litzat el treus i llavors ho... Ho aferres. Ho aferres. Donen calor i s'aferren. Se continua posant a damunt un pastís. El que és la mona de Pasco és una tarta. La mona és la tarta. Sí, exacte. I això només seria sou que va damunt la mona. Que va damunt, sí, que se posaven ous i pollastres petits i tal. Però cada vegada es fa menys, això. I per això a sou li deim mona de Pasqua, i mos pensem que és sou. Sí, sí. Per tant, seria un pastís amb un ou de xocolata a damunt. I veig que també feis altres formes. Sí, sí, sí. Quasi, lo de l'ou és quasi el que menys es fa avui en dia. I això que veig aquí deu ser la matèria prima... Per fer ous. De fer tots aquests ous. Quina diferència hi ha entre aquestes xocolates? Bueno, la blanca, que no duc res de cacau, només duc llet i manteca de cacau, que és sòlida de la fava. La de llet, que duc un tant per cent de cacau, a més aquest de llet duc caramel·lo, i la negra. Aquesta deu ser una llepòlia. Sí, sí, està bastant bona. I segons la diferent xocolata, és diferent ou que... I diferents temperatures, també. Calculeu també la diferent temperatura segons la figura que feis? No.
Segons el xocolata que emplees. La blanca té una temperatura més baixa de treball, s'ha de llet bé després i després la negra. Com els ous, que s'han de saber conservar així com tot, eh? Exacte. Ja només molt deu quedar tastat, perquè jo m'he entrat com una bola. Vaja. Pots estar llest? Claro. Amb aquell quina hi hauria? És de llet. El més gros? El gros, sí, sí. I d'aquí me quedaré el més gros. Molt bé. Gràcies, Llorenç. De res.